vermell, dia 23 d'abril. Sant Jordi d'una rosa mig desclosa, pintada de vermell i de neguit. Catalunya és el nom d'aquesta rosa i Sant Jordi la porta sobre. És la dia de Sant Jordi, dia 23 d'abril, un dels dies més bonics al meu gust i suposo que ho compartirà la majoria dels oients i la majoria de seguidors de TVU per internet. La veritat és que avui és un dia molt xulo, que ens agrada molt sortir a la plaça. Si donem només una ullada en general, doncs veiem moltes entitats, moltes associacions, partits polítics, les empreses del municipi que surten per posar parada, per vendre els seus productes i sobretot en un dia com avui per fomentar l'amor amb les roses i també la cultura amb els llibres. Uns llibres que avui anirem descobrint i que esperem que després no es queden tancats a l'armari o a la prestatgeria. Avui, la veritat és que farem un repàs i parlarem amb molta gent, però ja que ens trobem aquí, a la parada de la Biblioteca d'Ulldecona, m'agradaria començant pues, precisament en llibres que durant tot el dia s'aniran presentant aquí en aquest stand, com per exemple el de Pere Vidal, Lo clan de la Vall de la Foia, el llibre La galera de Vicent Guimerà, el llibre relacionat amb les quinquenals de Jaume Antic, el llibre de la Passió d'Ulldecona, el de Manel Mas, Guillem Guirriba, o el del Falduta Fincata Vinaròs, Javier Garrit. Bueno, pues bé, parlarem d'això, parlem de moltes altres coses. Deixa'm, Julián, que passe aquí al costat de Pere Vidal. M'assenta al seu costat i comencem precisament en ell. Dia de llibre i rosa, doncs parlem per començar en un escriptor i a més local. El que vulguis. Pere, avui doncs, bueno, és un dia xulo de llibres, de roses, el teu, Lo clan de la Vall de la Foia, ja fa uns mesos que va aparèixer, suposo que ja has fet bona venda, però avui també suposo que s'espera una miqueta més i a més en l'opció de que el tinguin signat. Comenta-m'ho sobre el llibre. Bueno, és un llibre que me se va ocorrir fa molts anys que... I la veritat és que fa molts anys que el vaig dur entre cap. És més difícil del que pareix fer un llibre i que tingui una mica de context que la gent pugui agradar. Això és una història d'Ulldecona? No, és una novel·la històrica d'Ulldecona, novel·la, que va ocorrir fa 8.000 anys. Per tant, el més difícil que vaig trobar és què podia escriure que fa 8.000 anys ja existigués. Per exemple, no vaig poder parlar d'Oliveres perquè si fan 1.700 anys, que diuen, doncs ne fa 8.000, no les vaig poder ficar. Però me vaig inventar que sí que estaven les figueres i coses així. I més difícil també va ser com demostro que això és Ulldecona si no podia cap paraula d'Ulldecona, ni Montsià, ni Serra de Godall. Perquè encara no estava, clar. Perquè encara no estava. Bueno, alguna trampa allà pel mig, no? Com per exemple les coves on vaig jo... crec que vivien. Bueno, a la vegada vaig intentar reflexar dintre molt, molt sutilment, vaig intentar reflejar el caràcter faldut, perquè si els gens se transmitixen, algo del que avui som, fa 8.000 anys crec que ja érem. Bueno, doncs ja veieu aquí una recomanació lectora. I escolta'm, a mi m'agradaria també una miqueta la inversa. Pere Vidal, quin llibre recomanaria dia de Sant Jordi, a banda del seu, per a la gent que ens segueix? De segura el Tarannà. Tots els que parlin de Catalunya, ¿vale? I que parlin de Catalunya històricament per a fer de la història treure-lo cada vindre. Doncs mira, ens quedem en la idea. Pere, moltíssimes gràcies i que vagi molt bé la venda avui del llibre. A vosaltres i gràcies. Pues seguim en Javier Garrit, hem estat parlant estos dies en entrevistes a Plató del seu últim llibre, del seu treball com a editor i avui pues, bueno, arriba el dia i trobem la parada carregada de llibres. Javier, com ho resumim tot això? Bueno, de moment mos acompanya el temps, això és el primer, mos acompanya el temps i bueno, hem portat una miqueta de tot, inclús llibres que ja tenim mig descatalogats perquè hi haguem preus per totes les butxaques i bueno, anar fent una miqueta. Molt bé.
I, bueno, molt d'autor de territori, també el teu llibre, Dismos, és l'última processió, no? Fes una mica de publi de la teva última novel·la, va. És este d'aquí, que com ja he dit algunes vegades, pues, tracta més que res de l'expulsió dels moriscos, és la part històrica, i de períodes passats durant la Setmana Santa, entre aquí i Vinaròs. Pues bueno, com ja m'he estat dient, un llibre més que adient pel que fa a la Setmana Santa que acabem de deixar, etc., i ambientat aquí. I, bueno, i que després faré la presentació esta tarda també a les 7, aquí mateix a la plaça. Sí, és veritat, un dels autors, com llegíem abans, que està inclòs a la llista de l'estand de la biblioteca que presentarà el seu llibre. Javier, molta sort. Aquí et deixem i el dissabte a Vinaròs, no? Sí, exactament. T'ha canviat la data. Sí, van canviar, van tindre que anul·lar pel temps i el van passar el dissabte següent. Molt bé. Tant, dissabte 27, Fira de Llibre a Vinaròs, en Javier, que també podreu trobar amb els seus llibres. Gràcies i molta sort. Moltes gràcies. Bueno, i qui millor també per seguir parlant que Francis Ferrés, la directora de la Biblioteca d'Ulldecona, tots els dimarts ens acompanya a la ràdio, doncs avui ens acompanya aquí en este reportatge de Sant Jordi via TV1. Estem amb la Rosa al darrere, en tota la llista d'autors locals que passaran per este estant per firmar llibres. Una cosa que no sé si fins ara s'havia fet i impulsat des de la biblioteca, Francis. No, no s'havia fet mai. La veritat és que aquests últims anys s'està potenciant molt. Els autors locals n'hi ha molts i aquí no hi ha firmes de les Moles, que té una parada, ni de la Maite, que també té una altra parada. Però bueno, animem a tota la gent del poble que compre els llibres locals i que aprofite que estan els autors per firmar-los, bueno, que compren altres llibres també si volen, però bueno, que fomenten lo local, que n'hi ha bastants. I bueno, i els xiquets, que se trien ells el llibre, sobretot que se'l trien ells. És la recomanació que mos fas, que no s'impose, que vinguen no, i remenen. Que se'ls trien ells, que aprofiten que este dia és molt bonic i que els xiquets se trien un llibre per a comprar-se també, que és lo millor. Molt bé, és que a la secció de la ràdio sempre ho fem, no? Sí. Parlem molt de bestsellers, però que ja tenen una mica la venda gràcies als mitjans grans, doncs nosaltres aprofitem per vendre lo local, lo de local, lo local, heu de comprar lo local, ja sabeu que, a veure, a part d'Ulldecona, doncs hi ha autors de les Terres de l'Ebre, com la Francesca Alier, l'Ignasi Blanc, vull dir, hi ha molts autors locals, me penso que l'altre dia vaig recomanar uns Assassins de l'Ebre, vull dir que no només n'hi ha l'Ulldecona, però bueno, podeu comprar de les Terres de l'Ebre també, que també hem de fomentar el nostre territori. Bueno, un dia xulo i suposo que a la biblioteca també, en les portes obertes, no? Avui esta tarda obrim, no fem activitats perquè la gent està tothom aquí a la plaça, però bueno, aprofito ja que estem aquí per dir-vos que demà sí que fem un oral conte musical a les 7 de la tarda en l'escola de música i el dijous farem un taller de Sant Jordi una mica tard, però bueno, és igual, aprofitem per a fer aquestes activitats esta setmana. I les de sempre, els clubs de lectura i tot això que sempre recomano a la ràdio. Molt bé. Per a la lectura i per a, bueno, per a llegir no hi ha un dia concret, per tant, sigui Sant Jordi, sigui el dia que sigui, nosaltres ho aprofitarem i impulsarem. Francis, gràcies, a gaudir del teu dia. Igualment, també. Gràcies a vosaltres i aprofiteu per comprar-vos llibres. Molt bé. Merci. Gràcies. Estem davant la parada de Socialistes Ulldecona, però bé, agafem a Núria Ventura com a alcaldessa avui en un dia tan important. Per cert, que ja ens han fet un regalet de roses que us heu treballat vosaltres mateixos, no? Sí, sí, i la veritat és que ens ho passem molt bé. Ja fa 8 o 9 anys que fem un taller de roses unes setmanes abans de Sant Jordi. Enguany ho vam avançar una mica més perquè coincidint en Setmana Santa era complicat, però al final vam treure una rosa que ens va agradar, que ens va agradar molt, molt la vam treballar, vam patir, això també, perquè els que no estem habituats a fer manualitats costa, però al final estem molt contents i avui regalarem la rosa a tothom que vulgui passar pel nostre stand. Molt bé. Núria, un dia que jo abans a la introducció dia, és magnífic, és que hi haguem gent, hi haguem, no és igual, Sant Jordi és algo especial, eh? Sant Jordi és molt especial, jo crec que és una de les festes més boniques que hi ha al llarg de l'any, pels valors que representa, sobretot, no només per la rosa, que és el símbol del dia, sinó també, sobretot, pel tema de la lectura, el tema dels llibres. A més, enguany, des de l'Ajuntament hem organitzat diferents activitats al llarg de tot el matí, tota la tarda, i esperem que sigui participatiu també. Tenim més parades que mai, esperem que més públic que mai, i per tant, a passar un dia molt bo. Molt bé. Núria, abans també comentava que mos feien algun tipus de recomanació. Tu, quin llibre recomanaries a la gent que ara ens segueix? Jo crec que avui el que toca és recomanar autors locals, que en tenim uns quants, i a més molts passaran per la parada de la Biblioteca d'Ulldecona a signar els seus exemplars, i per tant, dins de tots els autors locals que tenim,
tenim, segur que qualsevol persona pot trobar la temàtica que més li agrade. Cuina, poesia, gastronomia, medi ambient, el que vulgui. Molt bé, i a més en un dia, Núria, que tothom surt al carrer, però és que a més, tanta i tanta gent, entitats, comerços, etc., també fan que això sigui possible. Sí, és el que et deia abans, enguany tenim més parades que mai, i per tant és important la participació del teixit social associatiu d'Ullacona i per tant la implicació de tot el poble en una festivitat tan bonica com està. Molt bé. Una festa de grans i menuts, mira qui tenim aquí baix. Pol, hola, vine. Vols dir hola a la tele? Dis hola. Bueno, més que dir hola, apreta el micròfon que ja és bonic i Pol, que segur que avui també passarà un dia magnífic de Sant Jordi, que al final és el que diem, és la festa de tots, eh que sí? Bueno, com us diem, doncs la solidaritat també té un punt molt important dins del Sant Jordi. Mireu, estem a la parada de Mans Unides i aquí trobem els projectes de 2019. És a dir, que si col·laborem aquí en esta parada, col·laborem a millorar la situació socioeconòmica per a vídues víctimes de l'Ebola a Serra Lleona i també ajudarem els afectats per l'huracà Matiu a Haití. I precisament aquí a Mans Unides, que són un grup molt transversal, que tothom treballa molt i que entre totes ho fan tot, compta-nos, què és el que oferiu exactament? Doncs pues mira, oferim llibres de segona mà que ens ha regalat la biblioteca i un llibre, una voluntat, el que vulguis, un euro, dos euros, el que te surti de la teua voluntat i res més. Ho feu així de fàcil, eh? I sí, dos caramelets, un globo i ja està. Tot el que podem, tot el que podem oferir. Perfecte, la solidaritat, com diem, important, perquè en el que aportem ajudem als països del tercer món. Sí. I a banda suposo que també doneu a conèixer Mans Unides, que ja és molt coneguda, però... molt coneguda. I ara, llavors, ja també el dia 4 de maig fem el sopar solidari, i també pues, tot el que recollim per a Mans Unides, i nosaltres a treballar, i llavors a les comunions el dia de la Roseta. Perfecte. També, ja feia feina, ja ho faig propaganda. Pues, clar que sí, aquí s'ha de comentar tot el que treballen les entitats i sobretot en clau solidària. Doncs pues, bueno, donació, el que vulgueu, ja canvia els llibres, de segona mà aquí es nota com se treballa entre tots, també en la voluntat de la biblioteca, i res, passeu per Mans Unides i col·laboreu amb el Tercer Món. La voluntat. Un llibre, una voluntat. Bé, anem seguint perquè anem passant parada per parada, arribem a la de la Fundació Ullacona, on Laura ens explicarà què és el que han fet, que han treballat i bueno, què és el que oferiu. Bueno, nosaltres hem fet uns sabons de lavanda i de timó, llavors hem fet potets de sal en tissa, en roses i uns dracs en caramels. Això ho fem en la gent gran, en els usuaris del Respir, per a, bueno, els diners que traem, un invertim en material, una lavadora, vull, si arribem volem comprar una lavadora, i així. Molt bé, aquelles coses que es necessiten, no?, sí, per a revertir en la gent gran. Sí, sí. Suposo que ells també deuen estar contents, no?, preparant totes aquestes manualitats i veient el resultat. Fa molta il·lusió i a la tarda baixaran i així estarem un ratet aquí en ells. I ells fan una cosa que és molt xula, que és el que canvia en una flor, no?, normalment per abraçades. No sé si enguany ho repetiu. Sí, sí, quan baixaran ho farem. Sí. Pues Laura, moltíssimes gràcies, esperem que vagi molt bé i escolteu, un bon sabonet fet de casa en bona olor, aquí ho podeu trobar i a més en els motius de Sant Jordi. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Sabem, la Montsià, que també està en una parada. Recordem que a través del Verkami han aconseguit treure el llibre Arraïlades i és una manera més de pressió, una manera més de reivindicar la importància de les oliveres mil·lenàries, que també està aquí avui representat. Josep, comenta-nos què oferiu a la parada i una miqueta què és el que busca Sabem, la Montsià. Bueno, avui estem intentant fer patent, fer visual o el problema és de les oliveres que ens estan espoliant, com li volguéssim dir, i aquí estem en el conte d'Arrelades, a veure si la gent col·labora en compra algun. Guillem Riba, en la col·laboració de diversos il·lustradors, ha fet este llibre al voltant precisament d'estos arbres monumentals que s'han de salvar, que cada dia veiem, mil·lenaris o no, que s'emporten en camions mentre no s'acaba de fer esta llei de protecció al Parlament, i suposo que vosaltres seguireu impulsant en tot això, no?, i treballant perquè estiguen salvaguardats. Sí, ara els polítics diuen que ho volen tirar avant i d'alguna manera
els agradaria fer-ho sense cap pressió, però ens donem compte de que si no pressionem i no intentem salvar el cultiu de les oliveres tradicional perquè se'n protegisquen un mil·lenar o 2000, no salvarem res, perquè això és com protegir un animal en perill d'extinció i protegeixes els que estan a punt de morir, els que tenen ja 40 o 50 anys i els jovens no, llavors és impossible. Impossible que pugui haver alguna que pugui fer-se gran. La faena és per totes, eh? No per les més velles. Pues bueno, Arraïdades és un conte per a xiquets, per explicar esta història dels arbres monumentals, els més antics del planeta. Esperem que vagi molt bé. Fins ara suposo que la venda a través del Verkami tal ha funcionat i que ara aquí continuï també i va tros en la vostra reivindicació. Gràcies. Sí, molt bé, gràcies. Vinga, i també tenim l'associació L'Espígol i bé, parlem en, te dius, perdona? Montse Catalán. Montse, que ens comenta una mica quin és també el motiu de la parada. Evidentment, vendre llibres en un dia de Sant Jordi, però de quin tipus? Perquè veiem que potser són llibres una mica diferents. Sí, són una mica diferents perquè estan dintre de la pedagogia Waldorf. Llavors són llibres que estan molt ben fets, molt ben pensats pels nens petits. Molt bé, alguna recomanació en concret? És que tots són tan bonics que la veritat és molt difícil, sí, sí. Segons les edats, doncs clar, uns o uns altres. També tenim llibres pels pares perquè puguin una mica ensenyar, aprendre, no?, de com educar els nostres fills, també tenim llibres. Molt bé. Perfecte, doncs moltíssimes gràcies, esperem que vegi bé el dia de Sant Jordi, mentrestant també veiem que feu una mica de manualitats, no? Bueno, jo sóc mare de... porto el meu fill a l'Espígol i em dedico a fer estampació botànica directament amb teles de seda i de llana. I llavors també hem portat una petita mostra. Molt bé, en mocadors veig i en bosses de mà també per a tots aquells que estiguin interessats. Bé, doncs ja veieu, coses diferents, coses alternatives i que també és molt interessant d'ensenyar, de publicitar en un dia com avui de Sant Jordi, igual que tota la informació que podeu extreure aquí mateix de l'espai de joc Waldorf, L'Espígol per a xiquets de 2 a 6 anys. Doncs bé, Montse, moltes gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres, que tingueu bon dia. Bé, doncs una de les tradicionals, me penso jo, de Sant Jordi, que no falla, que sempre estan, són el Centre Cultural Recreatiu, que bueno, aposten per una varietat important de llibres, també per vendre roses, i Lluc Fernández és el president. Lluc, què tal està anant el Sant Jordi? Hola, molt bon dia. Doncs de moment bé, mos acompanya el temps, que és important. Sí que és veritat que som de les, bueno, les primeres, vam ser la primera que mos vam ficar l'any 75 a la plaça, avui ha augmentat molt en volum, i bé, estem, el matí ha anat bastant prou bé, anem venent poquet a poquet, esperem que la gent s'anime, ja que mos s'aguanta el temps, i ja que aquí mos trobaran, molt aquí bé. En la tradicional rosa, els socis tenen un descompte important en les roses, i està invitar-los a tots a que vinguin a passar la diada de Sant Jordi a la plaça i fer festa. Molt bé, quin tipus de llibres teniu? Perquè vosaltres teniu de tot, no, al final? Sí, bueno, tenim una àmplia varietat de llibres per gent gran, sobretot per adolescents i xiquets tenim molt, que són els que s'han de... han de, no sé com dir-te... posar-se en la lectura. Posar-se en la lectura. No? I bueno, la varietat és molt ampla, des de cuina, hasta novel·les policiaques, d'amor, una varietat molt gran per abarcar un gran nombre de públic. Molt bé. Pues escolta, moltíssimes gràcies per atendre-nos una vegada més i esperem que vagi bé el Sant Jordi i totes les activitats que cada dia porteu endavant el Centre Cultural. Pues sí, moltes gràcies, esperem que mos acompanyésseu tots. Molt bé. Vinga. Gràcies, Lluc. Bueno, doncs ara veieu com Francis també ja comprava el pa de Sant Jordi, perquè evidentment és un pa molt tradicional que representa, doncs bé, les quatre barres, doncs bé, això tan català com pot ser la senyera, i a més fet, Fanny, de quatre barres, comenta-mos, com ho feu? Bueno, és molt difícil de fer perquè ha de ficar les franges per separat i s'han de pegar, llavors l'envoltori va de pa de nous i quan lo talla el fica planet i es queden les franges així. Les de color taronja són de sobrassada, les que es veuen més blanquetes són de formatge i l'envoltori és pa de nous. Molt bé. Té bona sortida, no, el pa este? És algo que crida molt l'atenció. Sí, agrada molt a la gent i com només se fa per a Sant Jordi, pues, encara té més sortida.
Sí. Perfecte. Bueno, Quatre Barres sou dels que no falleu tampoc oferint això i suposo que per molts anys, no? Sí, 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 sempre que poguéssim aquí estarem. Molt bé, doncs moltes gràcies. A tu. Bueno, doncs vinga, amb el pa, la rosa i llibre, aquí a Ulldecona, no us oblideu. Bueno, pues com no, en dia de Sant Jordi no falten les roses perquè són el buc insígnia d'un dia com avui i tenim Carmina de Florars que també bueno, tenim interès en saber quin tipus de roses són les que s'ofereixen, quines són les que més èxit tenen. Comenta-mos. Les que més èxit tenen són les roses com sempre. Ara enguany també se'n venen molt de grogues per la política, pues, també se'n venen i després pues, les de, hi han de diferents colors que llamen l'atenció i també se'n venen. Més a més en veiem de blaves, de multicolor, i no només roses, sinó rosers. Els rosers perquè hi ha gent que els agrada plantar-los al jardí i compren el roseret de cosiet, en raïl i això. És un dia bonic, no? Suposo, de venda, d'ambient al carrer, a nivell professional suposo que també ho viviu així. També, perquè tenim la botiga, també tenim la botiga oberta i a la parada d'aquí. Fem els dos bandos. Bueno, però esperem que vagi molt bé esta venda de roses en el dia de Sant Jordi i bueno, que del color que sigui, però que se'n venguen moltes i que els enamorats en regalen a les enamorades. Però no només és això, no? Perquè entre família, entre fills... Sí, sí, ha... perquè jo no tinc a ningú que me'l regale i mon fill pues, també me la regalen. Això és per fer-te això. Molt bé. És el més bonic, com és el més bonic. Pues sí. No hi ha excuses, qualsevol a qualsevol les roses i veiem gent en moltíssimes roses a les mans. Bueno, pues això, amb tots els ingredients típics del Sant Jordi, nosaltres ja quasi ens acomiadem. Hem tingut un poquet de tot, hem tingut solidaritat, hem tingut llibres, hem tingut roses, hem tingut pans de Sant Jordi i el que tindrem avui, segons el temps, una bona diada molt participativa i en moltíssimes activitats per a grans i per a menuts. Feliç dia de Sant Jordi. Vermell, dia 23 d'abril. Llegenda s'explica, però amaga moltes ombres. A mi sovint m'han parlat d'un drac feroig i cruel.